Un magatzem de taronges de Palma de Gandia deixa sense pagar el gènere a 300 agricultors. Agricultors que van vendre les seues collites al magatzem, sobretot els cítrics, les taronges, i que ara es troben en la situació no poden cobrar-les perquè l'empresa ha entrat ja en concurs d'acreedors. Connectem ja a la nostra companya Isabel Pastor, que té tota la informació sobre aquest assumpte. Isabel, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, companys. Salutacions des de la seu de Bassages. Digue'm el president, amb el Cristóbal Aguado. Primer que res, expliquem l'abast del problema. Quants llauradors afectats i com de repartit està aquest problema? Bé, una de les impagos més importants que té aquesta campanya tarongera és la de Futerca. Ocupa a dalt de 300 agricultors i alrededor de 6 milions d'euros és el deute. A més de tindre 100 treballadors que tampoc els ha pagat el salari. I són llauradors, tot i que l'empresa té la seva Palma de Gandia, són llauradors molt repartits a les comarques valencianes, no? Efectivament, per tota la Safor, però també pel Camp de Túria i per altres zones de comarques tarongeres, és on ha actuat aquest comerç, sempre buscant la dispersió per a poder traure més facilitats. Pot explicar exactament què vol dir amb la búsqueda de la dispersió? Bé, el que està clar és que quan un comerç no paga, que paguen pagarés a llarg plaç i que després no tenen fondos, doncs quan més dispers està, menys murmull n'hi ha. I la missió és eixa. És com el comerç, que durant diversos anys està treballant en distints noms i cada any alquila un almacén en una comarca, ocupa a una comarca on compra i, des de luego, cada any estafa en una zona. Així no passa més desapercibit. En una zona com Espanya, que la justícia és com més de dèbil i de diferent a Europa, doncs la veritat és que és un avantatge per a la mala persona i per a l'estafador. En aquest sentit, dona a entendre que aquest cas no és l'únic que s'ha donat. No, els servicis jurídics d'IABA estan treballant en mitja dotzena més de comerços que també estan incomplint contractes. Tinguem en compte que molts comerços, alguns, perquè n'hi ha comerços que sí estan collint, sí que estan comprant a un preu, sí estan pagant, sí estan podent pagar als agricultors i sí, a més, inverteixen i tenen beneficis. Per això crida l'atenció és que no paguen. I, naturalment, el que estem dient és que és una pràctica habitual que a sota ha de desterrar-se i que hem d'actuar en contundència. Tornem al cas concret dels llauradors afectats per este magatzem de Palma de Gandia. De quants diners estem parlant per a cada llaurador? Quants diners han perdut? Bé, n'hi ha llauradors que són 2.000 euros, la majoria són algo més, però n'hi ha hasta de 70.000 euros. La persona que li està fent 70.000 euros, com penseu, una collita a l'any, passar-se un altre any que li pugui passar algo similar, significa que el més segur és que aquest llaurador abandoni la professió, abandoni el camp i acabi fart de la justícia espanyola i de la quantitat de delinqüents estafadors que a costa dels llauradors estan vivint. Cristóbal, tot això se suma a un context de crisi de la taronja ben seriós del qual hem estat parlant. Tenen possibilitat aquests llauradors de recuperar els seus diners? Bé, jo animo els llauradors perquè el muntant econòmic és important i és important pese al preu tan ridícul que s'han comprat les taronges als llauradors. I jo el que dic és possible que aquests estafadors professionals estiguin molt ben assessorats. És possible que els diners s'hagin evaporat i estiguin on ningú els pugui trobar. I és possible que la justícia civil no pugui fer justícia. Però jo crec que els servicis jurídics d'IABA estan dient que n'hi ha una altra via, i és la via penal, una via que pot portar a aquests indeseables al calabós, a la càrcel. I jo crec i anime els llauradors a que no toleren ningú abús, que no toleren ninguna rebaixa de preus, que no toleren ninguna reducció d'un contracte que han firmat en bona fe i que anem on faci falta i que per això estan els servicis jurídics d'IABA. Arribarem fins al final i, si és possible, posar-los en la càrcel a aquests delinqüents, anem a fer-ho. Queda ben clar, Cristóbal. Moltes gràcies per atendre'ns. Seguirem ben pendents d'este i d'altres problemes perquè, esperant esta connexió, n'hem tret un ventall ben gran, malauradament, de problemes que afecten el Camp Valencià. Queda claríssim. I sí, senyor, que continuïn lluitant i avant fins on faça falta.